Carboner, bon carboner, què duis dins aquest serró? Jo hi duc la meva suor d'11 dies de sitger. Ja tenia un conco aquí en fora. I vaig prendre de feina amb ell, quan era petit. Feia feina per la plana de baix, ja la morava, tot allò perquè ja la morava. Ell ho va treure un parell de vegades i feia que bo. Hombre, la feina és molt mala, feia un sitjo. I llavors, si vull, si vaig d'anar a serrar aquesta llenya mala de fer, vam fer una sitja de carbó. Ja en faig una cada any. Una més? Tot l'any faig, llenya. I vendre llenya? Sí, sí, sí. Ah, vendre llenya sí. I després... Sí, això m'ha gruixat, això. He de muntar-lo. S'ha de col·locar la llenya, s'ha de col·locar ben col·locat. Ben no? Col·locat, i cap menys forat tindrà la llenya, més bona de guardar. Si té moltes forats que fa molt... Quan se crema i llavors anar forat. Això és una rasca. No se diu una rasca. Una rasca. I ja em poso un rebentat. Baix, passes una pedra voltant pel tanc, a damunt del ratlo, i passes un poquet de pi o un poquet que esquerri i s'hi aguanti. I passes això que és prim per amunt, la primera volta, i llavances a l'enrevés. I llavances la segona volta abans de girar. Per què? Perquè aguantes a terra. S'aguantes a terra. Li poso un pot de fang damunt dels xàrrecs de la convertòria perquè jo s'aguanti més els xàrrecs. Thank you.
aquell forat al mig, i quan li ha de quan la tens de pagar i li pegui el foc, fas un quirmull de foc amb una pala aquí de dins, i ja està, ja de foc. Oh, però... Quan tu, quan li pegues faig, al cap d'un pati ja has començat a prendre-li tira d'una sonada, i sempre una soneta, una soneta, una soneta, perquè si uns es forat del mig, el primer pet tot d'una, te faria la recta, passaria, i es fa prendre baix, prendre baix, prendre baix, prendre baix. Ara fa bon temps, la puntura durarà 7 o 8 dies i si fa molt de vent la fa troba allà un poc. Ja, s'ha d'ir alimentant, no? Sí, sí, sí. Cada dia o de dia i de dia? De dia i de nit. I saps la vida d'un carbonera? No, ja. Ara t'hem de fer, i segon que ens irem faré un altre. Qui, quant de... Qui treu de carbó? Aquí hi haurà 1.200-1.300 quilos de carbó. Encara és cru. Aquest és cru. Això és un que posa baix. No ho vaig pelar massa de vora, jo. De tot. Aquí... És igual bo. Usina i arrolé i... El Mallorca n'hi pobla de poc perquè en tenen pas. Però... Bé, tota llenya bona, bona, bona i usina, tota aquesta usina. Però, per exemple, Figuera no serà bona. Hombre, la Figuera, si és verda... Va bé, ara és el Sitja. Espia, és bo. Espia, sí, espia. Sí. Què era la més valent? Hombre, la Figuera. La Figuera és més bo... Sobrino, jo vaig, tot això és molt bo. Su olivera també és molt fuix, el carbó olivera.